La localitat d'Albuixec, a l'Horta Nord, ha viscut els seus dies grans amb la celebració de les seues festes patronals. Després d'un any intens de treball, tant per part de la regidoria de festes com les festes del Rosari, les filles de Maria i els xiquets de Sant Vicent, la població va gaudir d'una gran programació que va representar a tota la població, que respecta la història del poble, exalta la tradició i on no falta la innovació. Gastronomia, tradició, diversió i devoció han sigut les protagonistes durant la setmana i Set Tele València no ha volgut perdre's alguns dels seus actes més importants. Estrobem en Albuixec, un poble xicotet de l'Horta Nord, però que està vivint la seva setmana de festes patronals. Avui anem a gaudir de la nit de les disfresses. Com estem, alcalde? Bueno, ja un poc cansat per les festes, però avui estic feliç i content. Bueno, com ha dit tu, les festes no han començat avui, sinó que ja porten un 4-5 dies ja de festa així en Albuixec. Com ha anat tot, de moment? Sí, estarà bé. Es començarem el divendres passat en la Volta a Peu i hem continuat ja en les festes discomòbil, orquestes, la festa del barri del Cristo i ara, bueno, avui és la nit dels disfresos. La festa de França, que és la festa de les xiques, i després hi ha orquestra i discomòbil, hi ha molta festa. Podries explicar un poc com és aquesta festa d'avui, la nit de les disfresses? Sí, bueno, ja veureu que és un poble, Albuixec, que la gent viu de cara al carrer. No queda bé, si te conviden en festes, dur-te a casa, t'has de vindre al bar i així la plaça que es reserva tots els espectacles. I bueno, avui és el dia, realment, el dia fort, perquè és quan la gent és disfressada i molta festa, i n'hi ha discomòbil fins a les 6:30 del matí, orquestra i discomòbil. I n'hi ha xiquets de Sant Vicent. Entonces l'Ajuntament se despreocupem un poc perquè se fan escàrrec de les següents festes. Però bueno, que mos isca tot bé, sobretot que mos acompanya l'horatge i a veure què passa. Així la veritat que se pensa en totes les edats. De fet, les orquestes, ahir va ser una orquestra que, a veure, pensava la gent d'un poc més d'edat, però que al final acaba gent de totes les edats, des del més menut fins a la persona més major. Avui ja està més enfocada a la gent jove. I després la macrodiscomòbil sí que ja és pel que aguanta, perquè aleshores que comença, i demà també. I després el dia del patró, el dissabte, i aquest dia sí que és, que ve l'orquestra a la Mundial, i l'orquestra sí que és quasi la típica festa en l'aire, com se feia abans. Estic superorgullosa perquè jo ja estic 2 anys, aquest és el tercer que estic. I quan comencen les festes que li donem el començament en el pregó, i se salva el cor a fer el pregó, i vols veure a tots i no veus a ningú, perquè és un poble que facis el que facis, la gent te correspon, fa molt de cap de tot, i és que te sents superorgullós. Vos pregunteu de què aneu disfressats. Contesta jo. De què penses? Jo
miramos no pense res, estic a Galeport. Del novio y la novia. ¿Y cómo se vos ha corregut aquesta disfressa? Bueno, yo treballo en este tema, soc esteticista, y bueno, siempre m'agrada. Bueno, y ahora a disfrutar de la festa, ¿no?, en la orquesta de la tribu. I tant, a disfrutar, molt. ¿De què aneu disfressades? De sirenes. I aquí se la correu, disfressa assassina. A mi. Tu eres la portavoz del grup, ¿no? Yo sí, sí, sí. Maite, Maite. Bueno, ¿y ahora a disfrutar de la orquesta de la tribu o de Parapa? Vosaltres a la disco mòbil, de tot. Disfrutar del dia, sí, hasta que no salga el sol, no serà bé. Estem així amb una clavariesa. Que sigo, Andrea, com estem? Molt bé, som. Disfrutant del vostre dia d'avui, no? Que mos han contat ja l'Ajuntament, que avui sou les protagonistes del dia d'avui, no? Sí, ha anat tot genial, i ara avui, ara ha rematat la nit i ha passat tot genial. Bueno, ¿es podríeu explicar un poquet com va això de la nit de disfresses? Pues mira, ara passem el passacarrer amb la zaranda, va tot el poble darrere nostre, i ara nosaltres pujarem a l'orquestra i direm els disfresos que n'hi ha, després anirà a l'orquestra tribu, després una macro disco mòbil i xaranga per a finalitzar. Pes clavar y de Rosario. El president del Clavari del Rosari. Com estem, Víctor? Estem molt bé, molt emocionats tots. És el nostre dia, estem tots. Portem un any sencer esperant aquest moment i estem tots, que no se'l creguem, que estem eufòrics tots, desitjant tant la professió d'aquesta estat com la mascleta d'ara i sobretot la nit per culminar aquest dia tan especial. Quan arriba la nit i tot hagi sigut perfecte, com creieu que s'anem a sentir tots? S'anem a sentir orgullosos de fer a aquest poble sentir lo gran que és, que la festa d'aquest poble és de les millors de la d'Andorra i per sentir aixina a tot el món. De color i de xiquets. I sí, avui és el dia de xiquet de Sant Vicent, on per a celebrar-lo anem a gaudir d'una globotà.
plan del dia d'avui? Anem a fer tota. Anar-se'n a dinar. Després, allà a les 7, o per ahí, anirem a l'entrada del poble i baixarem carrer Major avall fins a l'església, que ens esperarà Sant Vicent. I bueno, i este matí què heu fet? La missa, no? Sí, la missa, el passacarrer i mos han arreplegat. I teniu ganes ja d'explotar els globos que hi ha ahí? Sí. Perquè estem ja arribant al final, però molt bé, molt bé. Bueno, però l'important és gaudir, no? De la festa de vostres fills i tot. De disfrutar-ho tot bé, i ells, vosaltres i tot el poble. Estàs esperant per al professor, pues, un espectacle per als xiquets de cantajuegos i tot això. El professor orquesta. Visca Sant Vicent! Visca! Anem a un altre poble per a gaudir, com sempre, de les festes així, a Set de València. El Buixec de nou es va volcar amb la festa, amb la mirada posada ja en les festes de l'any que ve, del calendari festiu d'aquest municipi. Actes que de segur tornaran a sorprendre els veïns i veïnes i tornaran a plenar de color, tradició i festa la localitat.